Quan la nit cau, el món es transforma. Les ombres es mouen, els vells secrets desperten i les històries que creies oblidades tornen a respirar. Això és Llegendes de mitjanit. Un viatge a través dels mites, les rondalles i els misteris més antics de casa nostra. Si vols seguir descobrint aquestes històries, deixa que la nit et guiï. Subscriu-te al canal i acompanya'ns en aquest camí de foscor i memòria. Respira fons, apaga els llums i deixa que la nit et parli. Imagina que ets a dalt de tot, allà on l'aire és tan pur que gairebé pots tastar el silenci. Sents el pes suau de la nit sobre les espatlles, una manta de foscor esquitxada d'estrelles que vetllen al teu descans. Respira el perfum dels pins i el fred de la neu llunyana, mentre el teu cos es torna pesat, tranquil, protegit per la immensitat dels cims. Abans que el son arribi del tot, deixa que et porti a un lloc on el temps s'ha aturat, a una vall amagada entre gegants de roca, on les llegendes encara respiren. Escolta l'alè de la muntanya, la fossa del gegant. En els llindars més alts del Pirineu, allà on el cel sembla tocar la terra, reposa un silenci que té segles d'història. Prop dels estanys de Carençà i de les gorges profundes del Freser, hi havia fa molt de temps un gran megalit de pedra. Avui el monument ja no existeix, però el paratge encara guarda el nom d'aquella antiga memòria, la fossa del gegant. Expliquen que sota aquelles pedres hi fou enterrat el gegant sarraí Ferragut, juntament amb el seu tresor. Ferragut comandava les hosts que van envair les valls, mentre que el cavaller Rotlà capitanejava les forces del país. Per evitar els estralls de la guerra i la sang inútil, els dos cabdills arribaren a una entesa. Es batrien ells dos sols fins que un fos vençut. El perdedor hauria de retirar-se i deixar la terra lliure per al vencedor. Rotlà i Ferragut es van barallar 7 dies seguits en un duel sense treva sota el sol de la muntanya. Però en fer-se fosc, la fúria s'apaivagava. Preparaven el sopar, menjaven i dormien plegats, amb una pau amical que només la nit comprèn. Però Rotlà era un home de carns fortes, com si hagués estat forjat en ferro. Era invulnerable, però guardava una flaca amagada. Les plantes dels seus peus eren tan tendres que la més lleu pedreta l'hauria dessagnat. Per això, portava sabates amb 7 soles de ferro i dormia dret, per evitar que ningú li forfollés el seu secret. Ferragut, el gegant, també era immune a l'acer, però la seva feblesa bategava el baix ventre. Per protegir-se, portava una grossa pedra aplanada, dissimulada sota les calces. Un vespre, mentre el sarraí es despullava per al repòs, Rotlà va endevinar la veritat. Esperant que el gegant s'adormís, Rotlà prengué la pedra i la llançà a més de 100 llegües de distància. L'endemà,
Ferragut la cercà inútilment en silenci, per no revelar la seva por. En començar la brega, Rotlà li ventà un cop terrible al baix ventre i el gegant va caure per sempre. El cavaller el va enterrar en el dolmen i així el Pirineu va quedar en pau. Molts anys després, quan la història ja era llegenda, un foraster gavatx es presentà a un pastor que guardava la ramada al gra de fajol. Li demanà que el guiés fins a la fossa del gegant. Un cop davant del megalit, el foraster traia un llibrot i encengué un gresol de 3 becs que feia una llum verdosa i màgica. En llegir paraules estranyes, la pedra més grossa s'esbadellà, revelant una balma plena de rimes de pèsols. El gavatx digué al pastor que en prengués uns quants per al seu manyac i el pastor els guardà al sarró. Una segona pedra es va obrir, mostrant piles de fesols, i una tercera deixà veure una muntanya de faves. Sortiren de la fossa i les pedres es tornaren a cloure. L'endemà, en voler treure els llegums per donar-los al manyac, el pastor veié amb meravella que els pèsols s'havien tornat monedes de coure, els fesols d'argent i les faves d'or pur. Corregué cap a la fossa, però les pedres restaren mudes i closes. Baixà llavors de 7 cases i contà el succeït als seus companys. Un estol de pastors de 7 cases pujà fins al lloc, covejant el tresor del gegant. Van destruir la tomba pedra a pedra, però no hi van trobar res. Només, a la part inferior de la roca més grossa, la que més els va costar de tombar, hi havia unes lletres gravades que deien: «Feia anys que geia d'aquest costat. Gràcies a Déu que m'he tombat». Així va acabar la fossa del gegant, desfeta per l'ambició, deixant només el ressò d'una cançó antiga que encara bressola als cims del Pirineu. Ara tot és silenci. La llegenda s'ha tornat boira i el gegant segueix descansant, girat cap a un son més dolç sota el mantell etern de la muntanya.